Al llit! Horribles! És l'hora d'anar al llit. Bona nit, Cèlia. Ara has de dormir, li diu la seva mare. Mare, em fan por els monstres, diu la Cèlia. No pateixis, el teu gat Sufi et cuidarà molt bé. El meu gat Sufi em cuida. El meu gat Sufi em cuida. El meu gat Sufi em cuida. Repeteix la Cèlia. I al llit es posa en marxa. El gat Sufi es posa a la vora del llit. Endavant, Sufi, diu la Cèlia. Miau! Fa el gat. La Cèlia canta. Passegem pel bosc, tra-la-la, tra-la-la. Passegem pel bosc, tra-la-la, la-la. Xxt! Atenció! La Cèlia sent alguna cosa. Hi ha algú que s'amaga per aquí o per allà. La Cèlia s'enfada molt i diu: Sufi, endavant! Ataca la bruixa! Au, vinga, bruixa! A la cua, rua, rua, diu la Cèlia. Hi ha algú que ha amagat per aquí o per allà. Ui, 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 sento un soroll. Qui deu ser? Sufi? Diu la Cèlia. Au, vinga, ogre! A la cua, rua, rua! Ui, que hi ha algú amagat aquí? O per allà? Quina mala sort! El gran llop dolent! Sufi? I ara, tothom en pijama.
Tothom és a punt? Sí. Al llit! Horribles! Ja està. Ara tots dormen. Ja podem tornar, diu la Cèlia. Bona nit, Sufi. Bona nit, Cèlia. Miau. Diu el gat. I conte contat, ja s'ha acabat. Je mets mes chaussettes roses.